Comença els descontrolats. Com han canviat les coses? Fa una setmana el Madrid venia de guanyar el Clàssic. Una setmana després, derrota a Anfield, empat a Vallecas. Si ets madridista, queda't, perquè ho analitzarem. Però si ets el Barça, també. Diuen que tothom torna on va ser feliç. Si no, pregunteu-li a Leo Messi. Comencem! David Díaz, benvingut. Molt bon dia, Adrián. Àlex Gutiérrez. Molt bon dia, Adri, què tal? Lluc Muñoz. Hola, Adri, bon dia. I Pol Fernández. Com estem, Adri? Avui tenim dos debuts, Lluc Muñoz, Àlex Gutiérrez. Contents que estigueu aquí amb nosaltres. He començat parlant del Madrid perquè crec que aquesta setmana és dels primers temes que hem de tocar. Per tot el que ha passat, veníem l'últim programa, parlàvem que el Madrid semblava que estava bé, no? Que va guanyar el Barça amb intensitat, es va veure un bon Madrid, i una setmana després resulta que el Madrid perd a Anfield amb una actuació desastrosa de l'equip. A la segona part gairebé no xuta a porteria. Bueno, crec que no va xutar en tot el partit a porteria. I resulta que es planta Vallecas, que és un camp complicat, sí, el Barça i l'Atleti també van punxar allà, però es planta Vallecas i resulta que no és capaç tampoc de fer mal al Rayo. És més, crec que el Madrid, l'empat, podríem dir que és un bon resultat. Llavors, crec que el Madrid comença, no sé si a fer aigües, però tornem a la mateixa situació de l'any passat, que estem a novembre i encara ningú sap a què jugar al Madrid. I jo avui seré bastant clar. Igual que hi ha vegades que us faig preguntes que donen a més, poden donar un més debat, jo crec que això pot ser un debat interessant, però la pregunta és clara. Qui és el culpable de que el Madrid estigui així? David. Doncs jo penso que aquesta temporada no és com la passada. Aquesta penso que sí que hi ha entrenador, que és el primer que se't ve al camp, no? D'assenyalar, l'entrenador, que és el primer que fan fora. Després els jugadors, però penso que aquesta temporada no estàs... O sigui, el problema no és a la banqueta, és al camp. L'actitud dels jugadors... No sé si tampoc penso que està fent una dolenta temporada al Madrid. Està fent una temporada normaleta, però si vols aspirar a lo que és el Real Madrid i la seva, com la diries tu, la seva grandesa, no? Sí. Doncs no pots fer aquests partits, la veritat. Sorprenentment, et compro el discurs, O sigui, te'l compro de pe a pa, no? En sèrio ho dic? Sí? Jo avui estic d'acord, l'altre ja vam acabar així més picats, avui estic d'acord amb tu a la primera intervenció. Comencem bé. Àlex Gutiérrez. Jo, doncs, estic també amb el David, però crec que és una mica drama, no? O sigui, l'any passat veiem Madrid més tou, més a l'hora de... Tothom li feia mal, ara una mica més anys Barça, no? Però sí que és veritat que hi ha actituds que no es poden permetre, com el cas més obvi, no és Vinícius, i és que ha passat de ser un dels millors jugadors del món, per no dir el millor, directament encara i no té cap perill, i no sé, crec que és un motiu de fixar-se i dir, ostres, què fem amb Vinícius? Perquè ha passat de ser tan bo a, diguem, no res de perill, no sé. Sí, però llavors em xoca bastant, o sigui, entenc, tu dius que és un tema d'actitud. Sí, és però més... ja estàs dient que encara, però no li surten, llavors no és un tema d'actitud. També és un tema que Vinícius no està bé. Jo crec, això, Vinícius no està bé, però també crec que fomenta la seva actitud, no? O sigui, ell crec que es creu que està bé, està igual, i tens exemples com ara a Vallecas dient que em pagues per veure-me a mi, doncs no sé, crec que... Però igualment, t'has de... No, raó té. Raó té, però dic, això ho fan tots, o sigui, això de parlar amb la grada, que si o sigui, ho fan molts jugadors. Ara, tant com Vini... No, però sent Vinícius em sembla una reacció bastant bona. Adrián, jo estant Adrián, ojo, jo estant a segona fila al camp de l'Espanyol, que estic a tocar el camp i sempre, crido als jugadors i tal, sí? Cap jugador visitant, mai res a mi. I què li estan dius? a segona fila. No saps el que li dic, però podria contestar-me. Però a mi cap jugador m'ha fet. Sí, però una cosa em sorprèn, igual que em dieu sempre, és que triguem molt poc en parlar a Negreira, o sigui, també molt poc en parlar a Vinícius. La meva pregunta és qui és el culpable, i hem acabat parlant de Vinícius. Vale, però perquè tu has tret ja, has començat a defensar-lo. Segueix amb les preguntes, ignora'l. No, però per què no? Home, ets tu també. No, però a veure, una cosa, David, no el puc ignorar, perquè si estem fent un debat i hi ha una cosa que no estic d'acord amb ell, doncs li rebatré. Si vols, em quedo aquí callat i que parli ell, i quan no estic d'acord amb alguna cosa dic que següent. Al final dius un petit apunt. Penso que Vinícius tal. Doncs ho faré ara. Àlex Gutiérrez, el que jo et deia és que jo entenc el que dius de l'actitud. Però, o sigui, creus que l'actitud és només de Vinícius? És l'únic que juga al Madrid? No, és de tothom. Vale. Sí, és de tothom.
Sí, llavors la culpa la tenen els jugadors. Sí. Aquí et dono la raó, que ha assenyalat només a Vinícius, però això sí. Però és que jo crec que És el principal. per mi és el principal, o sigui, és que... Potser sí, eh? Sí, però per exemple, quan hi ha un córner i algú perd la mà que no és Vinícius, això ja no és Vinícius. Vale, però a qui li passa més? Vale. A Vinícius. Vale, Per mi, però- a qui li passa més però a Vinícius. crec que generalitzar el problema del Madrid amb Vinícius em sembla una mica... A veure, jo sí que és veritat, no vull com dir és culpa de Vinícius, però sí que és veritat que un dels per mi senyalats és Vinícius. Però Vale, això està bé. això és com Sí, sempre, jo. Adri. Quan Messi estava malament, el Barça jugava malament. Quan Vinícius està malament, també el Madrid... No és la mateixa comparació, evidentment. Evidentment, Messi està aquí i Vinícius aquí. O bueno, és que no, tampoc. Però bueno, que ja m'entens. O sigui, és una peça clau, Vinícius. Sí. I si no està bé, l'equip, això influeix. No et dic que estigui malament al Madrid, perquè també té la figura d'Mbappé. Però és que si, clar, un dia falla Mbappé, que és normal, perquè no pot estar sempre, doncs ha d'estar... Aquell és el dia de Vinícius, tio. Aquell és el dia. Sí, amb això estic d'acord. O sigui, Vinícius té una part important de dir, hòstia... Ja, però és que no té cap dia. Bueno, aquest any no està bé, és veritat. El Vinícius de fa 2 anys no és el que hem vist després de la pilota. Ara, això és veritat. No et dic que no, però dic, si parlem d'un problema al Madrid, dir que el problema al Madrid és Vinícius, o sigui, em sembla una mica... em sembla una mica bastant com... No sé com dir-ho, inconcluyente en castellano, que diríem que no té sentit, perquè és veritat que Vinícius a vegades que dius, hòstia, corre més. Vale, també ho pot fer Mbappé a vegades, si parlem de córrer. Llavors, després Rodrigo surt, que no el critico perquè és veritat surt, i porta 28 partits sense marcar un gol. Llavors, si comencem a parlar dels jugadors individuals, podem criticar moltes coses de molt, però si parlem del problema general, generalitzar tot amb Vinícius, o sigui, llavors el que estàs dient tu és que el problema és dels jugadors, però Vinícius té una gran part de culpa. Per mi és un dels màxims senyalats, sí. Vale. Pol? Jo crec que la culpa és dels jugadors en general. O sigui, jo, per mi, abans de parlar de Vinícius, jo l'altre dia, sorprenentment, no el vaig veure malament. O sigui, per mi no és la versió de Vinícius que coneixem, però jo no el vaig veure malament. Però vaig veure, per exemple, Camavinga, estem individualitzant, però Camavinga va fer un partit desastrós. Mbappé ha desaparegut. Jo crec que és tot l'equip que van fer molts desajustos i que, sorprenentment, per mi, el millor del partit, per mi va ser Asensio. Sí. Va ser el millor del partit. Imagina. Imagina com va estar el Madrid. Arda Güler també va buscar molt els 3 punts, però és que els de més, desapareguts. O sigui, aprovats alguns per la mínima i altres suspesos. Però jo crec que és tot l'equip, és l'actitud, és la intensitat. O sigui, molts cops el Rayo és com que quan atacava com s'olorava el perill, saps? Però llavors crec, us ho dic així, clar, que el Madrid té un problema amb... O sigui, escoltant-vos, i ja estic molt d'acord, el Madrid té un problema gros. Perquè si tots els jugadors estan jugant malament, pràcticament tots menys Mbappé, és la veritat. I excepte Arda Güler, que també està fent bona temporada, Asensio, el que vulguis, Carreras... Si tots els jugadors estan malament, la culpa és de l'entrenador. No. No. No? O sigui, quan un equip no funciona, és culpat dels jugadors. Em refereixo, o sigui, si el problema és que cap jugador està bé, la culpa és de l'entrenador. Ara, el que jo dic és que em costa pensar que la culpa és de Xavi perquè l'any passat Ancelotti tampoc va poder fer res amb aquest equip. Llavors, exacte. el Madrid té un problema. Si els jugadors no es creuen el missatge de l'entrenador i l'entrenador no té la culpa, on està el problema al Madrid? Jo ja t'ho he dit, que és per mi els jugadors. I quin és el remei que ha de fer Xavi? Per exemple, tu què faries si Jo, fos Xavi Alonso? rotar. S'han de guanyar la posició. És que cap és indiscutible. És que, Clar, és que és així. Mbappé no, sí. Mbappé igual sí, vale, però que s'ho hagi de guanyar. Que si no marca 2 o 3 partits, doncs jo què sé, si el Madrid juga contra el... No sé, és que tampoc sense desperdiciar És que ningú. és potser una petita falta de competència. Contra el Girona, saps? Que és un equip de baix. Doncs, igual el sentes. Ja està. Però a veure... No, però... No, seure Mbappé és una mica... És bastant fàcil dir-ho, però seure algú d'Mbappé amb el pes que té un vestidor... No, però és per dir-li, oye, tio, que aquí tots hem d'estar al 100. Si no estàs... Però el problema és... Vale, és que o sigui, està molt bé. O sigui, jo les coses que diu... Jo vaig dir, t'escolt, vale, però aquí poses. O sigui, el Madrid rota, però és que el Madrid està rotant i tampoc li està funcionant. No sé, hi ha un tio a la banqueta que porta tota la temporada... és que tampoc l'he vist jugar. Qui? I no sabem Enric. què li passa. Ah, exacte. Sí, Enric, què li passa? Què passa? És l'única que te la compro, la d'Enric. Per què no pot jugar uns minuts? Sí, això és veritat. I això sí que li recrimino a Xavi Alonso. Perquè és un tio, Enric, que a mi, la temporada passada, Copa del Rei almenys, que és quan va jugar bé, ja espero que aquesta temporada el faci jugar, o si no se'n va cedit, doncs penso, Xavi, que aquí t'estàs equivocant, tio. T'estàs equivocant molt
Molt greu, no? O sigui, Sí, molt fortament. Fortament, això. O sigui, t'estàs equivocant. Lluc, Jo crec que el problema del Madrid és una combinació del que esteu dient dels jugadors, però jo crec que en part també és un problema de Xavi Alonso, amb el que comentàveu ara, la incapacitat de canviar els partits. És a dir, ell va arribar al Madrid dient que la seva formació era un 3-4-3, jugaria amb 3 centrals, inclús al Mundial de Clubs van veure un Xavi Alonso molt atrevit, que donava minuts a jugadors com Gonzalo i que va tenir una bona retribució, per exemple, els propis minuts de Gonzalo, i des de que ha començat la Lliga estem veient a un Xavi Alonso molt pla, que jo crec que... No vull dir que se li estigui ficant cara d'Ancelotti, perquè jo crec que és un bon entrenador, però és que a mesura van passant els partits, el Madrid està bastant a la merced del que jugui Kylian Mbappé aquell dia. Si tu treus els gols d'Mbappé i les parades de Courtois, el Madrid és que es queda sense res. Això és com el Barça a la 2019. Amb Messi i Ter Stegen. Sí, És la sense mateixa, res. tal qual. I és veritat el que ha dit ell. O sigui, has dit una cosa que abans l'estava pensant, és el tema de la incapacitat de Xavi quan el partit va malament. Jo vaig veure Anfield també, li costa molt canviar, li costa molt reaccionar, jo no m'ho esperava. I també és veritat que és molt difícil venir d'un Leverkusen i arribar a un Madrid, no és el mateix. O sigui, el Madrid sempre s'ha dit, necessita gestors de vestidors. I penso que Xavi Alonso, per exemple, toma el tema de Vinícius i tot, no l'ha gestionat. No l'ha gestionat com jo l'hauria gestionat, almenys. Jo penso que a vegades em falta que defensi més els seus jugadors. Jo, per exemple, per posar, perdona, un paral·lelisme molt fàcil és que tinc el David, llavors sempre em ve al cap l'Espanyol. O sigui, jo no veuria mai a Manolo González exposant a cap dels seus jugadors. No el veuria mai. Mai. És veritat que l'equip que té l'Espanyol no és el mateix gestionar la plantilla d'un Espanyol que el Madrid, vale, però al final són els teus jugadors igual. I al final la plantilla és de 25, la competència és la mateixa, però en una categoria diferent. Llavors, jo el trobo faltar aquest punt de Xavi de dir, no, és que Vinícius està al meu vaixell i està al meu vaixell. Ha passat això al camp, ha passat, s'oblida i ja està. Però tinc la sensació que sempre... És que a més m'ha posat un exemple que és el de Manolo, que ni ha exposat a Joan García després d'anar-se al Barça. O sigui, imagina't. Sí. Però és que, referent al que estava dient ara l'Adri, ho va dir crec que entre setmana Gareth Bale amb unes declaracions, que quan ets entrenador del Madrid, òbviament la tàctica és molt important, però tu els jugadors que tens són els millors del món, i si tu veus la plantilla del Madrid és la millor del món. I si tens un mínim coneixement de tècnica, ja tens jugadors que poden entendre quina és la seva funció, però el Madrid el que necessita és un gestor de grup. Ja es va demostrar la temporada passada que Ancelotti no era capaç, i de moment jo crec que en el que portem d'aquesta temporada s'està demostrant que a Xavi Alonso potser li està costant més del que ens podíem pensar. Sí, però també t'he de dir que l'estem jutjant molt així aviat, no? O sigui, és que és el que ha dit l'Adri, ve d'un Leverkusen. Al Leverkusen, qui tens de gallets? Virts. Però és el Madrid. Al Madrid no pots esperar 2 temporades... No, el Madrid necessita rendiment immediat, és com el Barça. I ens pensàvem que Xavi Hernández havia de ser el nou gran entrenador del Barça i a la que va tenir una temporada dolenta, Xavi se'n va anar al carrer. Però aquest és el problema també de l'afició, perquè hem de deixar que els projectes funcionin. Quan teníem un bloc baix amb el Xavi Hernández, la primera temporada va funcionar. La segona no, Xavi fora. La primera temporada de Hansi Flick funciona. La segona no està funcionant tant. Hansi fora. Però jo crec que el Hansi Flick, com a mínim, s'ha guanyat més no diré respecte, però sí la credibilitat de donar-li cert marge. Jo tampoc penso que el Barça estigui... És a dir, ja en parlarem després, però no crec que la culpa del Barça de com està jugant sigui únicament de Hansi Flick. Jo crec que hi ha moltes més variants. Sí, però tornant al Madrid, o sigui, també hi ha una cosa que no hem parlat, però que jo, abans pensant, ho dic, potser al Madrid també li falta un perfil de jugador que no té. Un migcampista. Estem parlant molt dels jugadors, igual que es diu Florentino Pérez ho fa bé, que em sembla per mi el millor president del món. Penso que el Madrid necessita algun fitxatge, almenys al mig del camp, perquè Arda Güler, que sí, que és molt bon passar el que vulguis, però és que Arda Güler s'ha demostrat que als partits importants no adopta aquest rol de Pedri, diguem d'alguna manera. Llavors, no sé si vosaltres també creieu que el Madrid ha d'anar al mercat, ara aquí fitxes, aquest és el problema. Jo, per mi, haig de dir-ho, que per mi el Madrid té un jugador que és Ceballos, que mantenint les distàncies i tot, és el que més em recorda a Kroos. En la funció de joc. I jo crec que... Funció de joc, sí. En la seva funció de joc. Sí. I jo crec que Xavi Alonso, em sembla que va posar el 80, jo crec que si el posa, si veu que el partit està malament i necessita això, necessita un jugador que filtri passes, que faci aquestes coses que feia Kroos, jo crec que l'ha de treure molt abans, que és el que has dit, que ha de saber canviar els partits, ha de saber treure els jugadors. Clar, que hauria d'anar al mercat... La solució del Madrid està a la plantilla i és Ceballos. No, està a la banqueta i està a saber quan utilitzar-la. A la plantilla està Clar. Ceballos. No, sí, és veritat. A Ceballos no, a la banqueta.
No, he dit que el Madrid, o sigui, he dit que el problema del Madrid el té o sigui, que el Madrid la solució la té a la plantilla i tu m'has dit que no i dius que a la banqueta sí. O sigui, sí, la té a la banqueta, però... O sigui, la té a la O plantilla. sigui, la té a la plantilla, sí. Vale, està bé. Molt bé. Aportació del dia Pol Fernández. Havia de fer una de les seves, Paul Fernández confia en Dani Ceballos. Confia en Dani. Sí. Tu, David, quan parlàvem de fitxatges també feies així amb el cap. Home, clar, sí. Sí. Ha dit Home, un clar com dient. si no ets com Paul Fernández, doncs potser un fitxatge... Home, no, fitxatges també, però... No, però la solució està a la plantilla per tu. No, però ara estem al novembre, no estem al gener, no podem fitxar ningú. Pues si estem al novembre, que ara ve la parada de seleccions i després Però al estem gener. al novembre, i si, Bueno, i si el problema l'hem de solucionar ara, l'hem d'anar a la banqueta ara, a mirar-ho. Home, sí, ara mateix sí. No et posaràs a pensar Pel pròxim en gener partit. i dir, bueno, perdo els partits que em queden i ja al gener fitxo i ja soluciono. Ah, però no Bueno, parles dels partits que bueno, queden Pues ja en el està, Madrid, ja està. tio. Si tens el problema ara, la soluciones ara. No pots deixar una persona com Ceballos. És com que està dient la grandeza del Madrid. Un noi com Ceballos t'ha de controlar el mig camp. En A sèrio? veure. És com si Ceballos fos un... Que Ceballos tampoc és aquí, però, No. però entenc el que vol dir. Sí, Entenc el sí. que vol dir. Ai, no sé què anava a dir. Bueno, estàveu parlant de Ceballos, que m'he cabuejat amb la intervenció d'Àlex Gutiérrez, ha sigut espectacular. Pues tornem a parlar del Madrid. Seguim parlant del Madrid perquè de veritat que acabo de tenir un... No deies que no volies? De què? Parlar del Madrid, deies que no volies. No volia, però... Veig amb ganes, tio. Home, pues sí, perquè hi ha un problema i pues, s'ha de parlar. Doncs parlem, vinga. També ho he comentat abans ràpidament, el Madrid té un problema a baix, sí, el que anava a dir abans, que ara m'ha vingut al cap. El tema també de Hausen. Hausen ha sigut un bon fitxatge i tot, però els partits importants, Barça, Anfield... Què vol dir amb aquest me? Estàs pensant el mateix que jo, no? Sí. Que li falta... Li costa. Bueno, és adquirir experiència. Sí. El tio et ve de quin equip era? Bournemouth. El coneixes? Sí, home, clar. Vale. Que, no, que ara estava entre el Bournemouth i algun d'aquests de baix de la Premier League. Bueno, és que ha anat bastant... Hausen ha sigut bastant viatjador amb els pocs anys que té. Sí. Ha anat Màlaga, Bournemouth, també bastant, no en recordo. Sí, A la Juve. a la Juve i a la Roma, Juve i sí, a la sí. Roma. Doncs això, que sí, és un tio que porta a la elit, a un club gran. Molt Bueno, poc, sí. 3 mesos, no? Sí. Dóna-li temps. Jo, Adaptar-se. tampoc penso que ara l'has de deixar a la banqueta, tampoc és això, però sí que és veritat que un toc d'atenció, i tio, els partits importants també has d'estar, no res més contra el València, que guanyes 4-0. Però això és el que em referia. Si tens a Hausen, que no està bé, mires a la banqueta a Asensio. Asensio l'altre dia va fer un partidàs, doncs Bueno, fas aquest canvi. potser sí, no. Donar-li l'oportunitat, sí, ho veig bé. Vale, ara sí se us havia quedat buguejada la càmera. I últim tema així del Madrid que volia tocar només. La pregunta, en veritat, és molt fàcil de contestar, però vosaltres realment creieu que el Madrid s'ha de mostrar que té una Mbappé dependència brutal, no? Sí, home, claríssim. I jo crec que és un dels problemes del Madrid. Una dolenta setmana, una setmana sense gols. Sí. Del jugador. Sí, però no I de crec que l'equip. sigui dolenta d'Mbappé, és que tampoc li arriben les pilotes. O sigui, jo he vist, realment no té ocasions Però bones. això és culpa de Bellingham. Jo crec que Bellingham és el jugador, estarem d'acord, amb més nivell del mig del camp i el que té més capacitat tècnica, i ha de ser, com fa Pedri al Barça, que el 90% de les passades van cap a Lamine Yamal, ha de fer el mateix el Madrid, i jo crec que és Bellingham la persona que ha de buscar Kylian Mbappé, i a partir d'aquí el Madrid construir la jugada. Sí, però el problema jo no crec que no sigui que Bellingham no busca Mbappé, és que ningú busca Bellingham. O sigui, no connecta bé al mig camp amb Bellingham, perquè Bellingham és veritat que és jugar al mig camp, però sempre està per la Sí, zona damunt. forma més part quasi dels tres d'atac juntament amb ells, una mica d'enganxe que no dels dos, sí. Doncs anem a parlar ara del Barça ràpidament. El Barça que venia a perdre el clàssic i van dir, hòstia, el Barça, Compte el Barça, i és veritat que a Brujas, si haguéssim fet el programa dijous, haguéssim rajat perquè el partit del Barça va ser escandalós, fatal. Ho podeu dir vosaltres, no perquè jo sigui el meu, ho podeu dir vosaltres perquè no diguin després que ets madridista i ho estàs dient. No, m'encanta que es parli del Barça-Brujas i no del Madrid-Liverpool, però sí. No, jo crec que lo del Barça-Brujas és lo de la defensa. Em vol picar, però no entraré. Pots parlar. És que ja hem parlat, no cal parlar del Madrid-Anfield, o sigui, del Madrid-Liverpool, perquè... No, perquè no, només volia dir que el Barça-Brujas, o sigui, va fer una merda partit, bueno, perdoneu, va fer un molt mal partit. Sí. No. Bueno. I no era només per situar en context que després no diguin és que com és madridista diu ja que cap de setmana just va fer bon partit Barça-Celta, va ser bon partit del Barça, és veritat. Per això que tinc una estadística bastant curiosa, i és que el Barça porta des de setembre encaixant un gol mínim. No, és veritat. Gol per partit. Sí. Ah, no, o sigui, com a mínim, a cada partit. Com a mínim, un gol per partit. I els últims 2 partits 5 gols. O sigui, refereixo. També l'ausència
transferència, sí. Sí, sí. De Joan Garcia. Tal Molt qual. bé. I era una de Molt les bé. coses que volia parlar. Tema Chesney. No sé si vau veure les declaracions que va fer el seu germà. ¿Qué? No, No, que No vale. les heu vist? ni idea. Mira, les posaria si les tinguéssiu. Va dir que Chesney prefiere estar en el banquillo que jugando. Això fa una setmana, eh? És Brutal. que mira la mentalitat que té, també. És com una mica vividor, saps? Tu creus Està que allà. el problema del Barça és Chesney ara mateix, a darrere? No. Tampoc. El problema del Barça és tot, eh? És que el que estan dient dels gols, és que mira qui t'ha fet els gols. T'ha fet 3 al Brujas i 2 al Celta. El Celta que no guanyava, així que porta una victòria, crec, o dues. No, ara en porta de 5 seguides, eh? Bueno, Hòstia, retratat. Ara venia bé, ara venia però bé. parlem de la Lliga, és que fa poc, realment, Sí, que sí, està com dient, uah, estic guanyant, saps? I és que també crec que Hansi Flick s'ha de com veure una mica també la tàctica que està fent, perquè, clar, abans Kovacic, molt controlat, però és que ara tens Araujo, que, bueno, que té partits que dius, uah, sí, però d'altres que costa molt, Kovacic és una mica l'únic que està allà com amb molt nivell, però Però després juga a tens els- l'esquerra i no és la seva banda. però després tens els laterals que, bueno, és que són un espectacle. Si tens a Valde, que no sap avançar, i Koundé, que, bueno... Koundé I- que no sé què li passa, Jo tio, però... aquí també diria, com, per què no posem a Gerard Martín? O sigui, una mica més d'oportunitat no als joves. És que per mi és Sí. top 3 de la Lliga. És que és top 3 de la Lliga per mi. Com? Espera, això... No, digue'm tu. Espera. tu. Espera, David, espera. Pots contestar, espera, abans, espera. No hi ha cap Perquè sé, ja m'espero resposta. Espera, no, però vull al teu top. No, vale, Espera, escolta, pots repetir, tu però creus- pots repetir el que has dit? Per mi, Gerard Martín, top 3 de la Lliga. Tu creus que hi ha un jugador espanyol que tingui nivell? No. Home, més que Gerard Martín, jo crec No. que sí, eh? Va, digue'm, qui és el teu top 3 de la Lliga? Sí, per no, situar-nos Ara una mica? mateix, mira, per mi m'agrada molt, sobretot la seva fase defensiva, Álvaro Carreras. Vale. Sembla boníssim. Top 2... És que te'l poso, tio, top 2 te'l poso. A Gerard Martín, te'l poso, top 2. I on està Carvajal? On està? No, laterals, esquerrans. Esquerrans, vale. No parlem. Llavors, Joder, perdona que et digui, està a millor nivell Pep Chavarria que És Gerard que no Martín. m'agrada, no m'agrada. A mi personalment no I Valde? m'agrada. Personalment, Valde, top 2. també. Tu ves No. com... Valde. Mira, Bueno, exemple... Bueno, Inter. mira, parlant de Home, laterals esquerres... Carlos Romero. Carlos Romero. Carlos Romero. Debatir-te, eh? Vale, te'l compro. Te'l compro. Vale, Te'l llavors compro. tenim Carlos Romero, Álvaro Carreras I Gerard Martín. i Gerard Martín. Sí. Locura. O sigui, fem fora, no?, a Pedraza, fem fora a, per exemple, Sí. Sergi Cardona, per exemple. Sergi Cardona, que està molt bé. Bueno, però igualment, no sé, jo, al meu equip m'agradaria com... Sí que és veritat, tenim Álvaro Carreras, que et dona molta seguretat, però t'ho imagina't, minuts 70, qui vols que et foti centros a Lewandowski? Gerard Martín. Clar No que hi ha sí. millor centrador que Gerard Martín. Clar. Home, a mi m'agrada més defensant, Gerard Martín que atacant. Ui, ojo, cara a Bueno, cara. i un al Muñoz final és el de la foto de l'Inter, no? El qui perd la pilota, el tercer gol. I el que fa 2 assistències, també. Sí, Que però crec el, que que feia ni el que Olmo. perd la pilota, tio. Bueno, per mi és Al falteta, minut això, 94, en comptes de balonazo arriba. Bueno, té... Però és falta. Quants anys té Gerard Martín? Pocs 20 o 21, crec, no sé. Pues li falta experiència, però va 2 assistències contra l'Inter de Milán. Amb Carlos centros. Romero. Carlos Romero, no me'l critiquis, que l'últim partit No, que que juga va a jugar l'Espanyol va com... fer assistència. No, que juga a l'Espanyol, ja està. Ah, perdó. Ui. Saps que té una clàusula de 45 milions, aquest tio? És impossible que ens el quedem, tio. Ja. És impossible. O sigui, La Premier us el roben. no, que té una clàusula en plan de vale, Villarreal, que està cedit a l'Espanyol. Clàusula, sí. Sí, que és impossible. L'Espanyol no va pagar la clàusula del miedo, no, aquest cap de setmana? No, eren 150.000 euros. Vale, la veritat vale. que... He preguntat, O sigui, no ho sabia. No la van Vale. pagar. David, et sembla l'aportació més estúpida de totes les que portem de programa? De programa, sí. estúpida, no, estúpida, a veure, sense No. faltar el respecte, mai ho he entès, em refereixo a l'aportació, o sigui, més... absurda. Més que absurda, anem a dir-ho d'una altra manera. L'aportació t'estan dient- més inverosímil de totes. Però no Sí. sé, jo crec que és qüestió de... No sé, de De gustos, De clar, gustos, clar de que gustos, sí. de gustos. hòstia, De de programa gustos. i de temporada que portem. Bueno, jo ahir demanava que sortís Gerard Martín, eh? Sí, sí. Al minut 70 i alguna quan veia Gerard Martín. Volia que entrés. Clar, és que I quan surt fa ho veus? molt bons minuts. Sí, sí, ahir. sí, sí, és a És dir, que no pots posar un tio top 3 de la Lliga sent suplent. Ja, és que és bastant Però complicat. no sé, sí, bastant. et Bueno, torno a sí, dir, opinions, qüestions no? de gustos. De gustos. Sí. Vale, gustos. per cert, Pol Fernández, tu vas ser un dels que va dir que Lewandowski ja estava cuinat, no? No. No vas ser tu? No, jo Lewandowski... Mai has parlat de Sempre la Lewandowski. boca limpia con Lewandowski. Si em començo a mirar tots els programes i trobo un Estàs clip de segur? Lewandowski... Sí. Seguríssim. No tornes al programa. No, vale, no. A veure. Volia netejar la seva imatge No, per aquest programa, eh? jo no he dit res de Lewandowski. Potser, a veure, no sé, és que ho hauria de... Mirau. Sí, mirau després, a veure si vaig Vale. dir. Posaries la mà al foc?
Vale, no. El No. dit. Tot tímido, saps? Vale, però farem una cosa. Si Però trobes... quin aquest, no millor. Sí, Aquest que no serveix per l'utilitzo. res. Vale. Quin, David? El Aquest. petit, vale. Si trobem un clip teu de Lewandowski, o sigui, rajant de Lewandowski... Et talla Sí, el però dit. rajant en plan... Buah, No, Lewandowski no, sé què. parlant de Lewandowski, editaràs tu el clip i pujarem un clip amb la teva retratada. Sí. Vale, perfecte. Vale. Per cert, no hem parlat, ho fem ràpidament, tema samarretes, avui David l'Atlético. T'agrada? No. Àlex? Esta sí te gusta, eh? Oh, sí, sí. Oh. A ti sí, no? Home, sisplau. Sí, sí, sí. La selecció campiona d'Eurocopa. Res més a I dir. la propera del Mundial, o sigui. Oh, que bé, un aplaudiment. Sí, sí. Has arreglat-lo d'abans, Àlex. Sí, sí. Per cert, aturar les seleccions, ara us agraden o no? No. Gens. Bueno, hem de classificar pel Mundial. Sí. Es decideix ara. Però tu, o sigui, És estàs- important. sí, Aquests són partits sí. importants. Aquests partits sí. David, per tota aquella gent que diu que les aturades de seleccions no valen per res, tens algunes paraules per ell? Són entretingudes, en veritat. Pots veure un partit, per exemple, Cabo Verde, que es va classificar al Mundial, i és interessant. A mi em sembla interessant aquests partits. Pots veure San Marino guanyar. Azerbaiyán. Interessant. No guanya. San Marino no guanya. No, però va guanyar. Saps que està classificat a la repesca del Mundial automàticament? O sigui, tindrà una oportunitat d'estar al Mundial, San Jo Marino. aquest partit intentaré veure, eh? La repesca aquesta. O sigui, perquè va guanyar la Lliga D de la Nations League. I això dona una plaça 100% a la repesca, que són semifinals i finals. O sigui, està a 4 partits d'estar al Mundial, San Marino. Ojo el David aquí. Que ha vingut Tenemos a Maldini aquí, eh? No la M'ha dada. encantat. Per cert, Pol, l'estaves vacilant, no? El què? El David l'estaves vacilant, Quan? no? Ara, quan estava explicant això... Que Que el veurà el partit. No, això no signa la vacilada, eh? Perquè sempre hi ha molt meme amb San Marino, no sé què, no sé quants. Jo vull veure Jo si per això guanya. ho sé, perquè segueixo la compte Sí. aquesta de Twitter. Home, Pol Fernández és crec que és la persona dels descontrolats més activa a TikTok. Sí, sí. Sí, sí. Va comentant. Home, va ets actiu a editant. TikTok. Sí, bueno. A veure, Ja. en quin sentit? En tots. Però en plan... Bueno, sí, a veure... Sí. Crees contingut i Sí, tot. sí, i sí, tot. sí. Però Sí, no per és això. malament, eh? Pots, No, no, és ja. més, pots promocionar-te, si vols. No, seguim. Vale. estava a punt, eh? Va, anem a tornar. Samarretes. Vale, sí, i tornem al debat. Lluc, hòstia, m'agrada molt. Crec que és la Rangers. més pepina, eh? Brutal. Pels que ens estan escoltant per Spotify, que en veritat ens escolten més gent a YouTube, però bueno, és dels Rangers. On te la vas comprar? Aquí, a Escòcia? No, a Escòcia no, a Irlanda, em sembla, a Belfast. Crec Sí, no, que... sí, Sí, allà al No costat. sé què deies, però... Què? Fer Rangers? És d'Escòcia. Ah, sí, calla. Es la geografía, David. A una tenda oficial, no? Sempre? Sí, crec que sí, oficial. Sempre sí, samarretes No, oficials. fora bromes, jo tinc una al Rangers, també. Oficial. Sí, però d'Escòcia, Ah, molt bé. no d'Irlanda. No, aquesta és oficial, la del David. És d'entrenament, llavors no és de partit, llavors mai l'he portat perquè és l'escut i res més. Està bé. Blava. Ja està. Està bé. Pol Fernández de Brasil, ahí. Brasil con Neymar amb la... Va ser Brasil con l'any... Neymar. Va ser l'any Canvia on es va fer lo de l'esquena, que quasi es queda sense jugar. Hòstia, Els 2 centímetres que li va dir. Sí. Qui va ser el jugador, el de Colòmbia? El de Xile, crec que... No, Xile? No, Colòmbia. Colòmbia. No sé Sí? Mosquera, no sé... No sé, però hi va anar amb tot, allà. Sí, amb els genolls a l'esquena. Sí, va estar curiós. Jo estic flipant. No, però després d'aquesta falta és el gol de Felipe Luis. L'històric gol de Sí. Felipe Luis. La falta, no? Per això, que va venir bé en aquell partit a Brasil. Aquella falta. No el resultat de la falta, Ja, ja. però la falta va venir bé. Bueno, però després és que es canset, No sé si molt bé. Bueno, però classifiques unes semifinals al teu país. Jo, sincerament, jo signo que Espanya es classifiqui a les semifinals al nostre Mundial, perquè té una pinta de pecho friada històrica. I perdre 7-1 contra França... Jo també l'oloro, aquesta. No, eh? no. Jo... A que pinta fase de És grups? que- Buah! És que partim com aquí. Buah, Espanya, no sé què, és la típica que arribem. Ojalà que no, Però és la típica que arribem. El 2030, et dic jo. No el 2026. Ja, el que però juguem ojo, a casa, jo sí, et dic. però ojo 2026 també, que la gent està dient, buah, Espanya, No, no sé 2026, si ens eliminen, és això, a penals un altre cop, o a pròrroga, o superjust. què. Buah, 2030, sí, 2030 és pecho friada, Pot com ser. el 82, que es va fer aquí a fase de grups també. No. Ja, a veure si la final la fan aquí a Espanya. Que Estaria bé al Bernabéu. Sí, estaria... O al Camp Nou. O al Camp Nou, si està acabat. Bueno, jo a mi m'agradaria que fos al Bernabéu. Bueno, És més encara- mític. És més mític. I a part d'això, o sigui, el que sí que no vull és que la fessin a Marroc perquè llavors no podria anar a veure. És més complicat que vagi, o sigui, les facilitats... A Portugal la signaries? Tampoc, només a Espanya. Només a Espanya, aquesta no ens la poden treure. Pues mira, parlant del Camp Nou, el Barça la setmana passada va fer el seu primer entrenament al Camp Nou.
El David va avançar aquí el programa que volia parlar del Camp Nou, que per què no parlant del Camp Nou? Doncs tenim Camp Nou, David? Tenim Camp Nou. I crec que va ser, igual que fa unes setmanes vam criticar, jo vaig criticar els accessos, com estava el Camp Nou i això, o sigui, crec que és una bona notícia per ser barcelonista, que sigui el Camp Nou ja, que podeu tornar. Que us va agradar el que va fer el Barça, això d'obrir les portes, un entrenament... Sí, va estar super... A mi m'hagués encantat anar, però tenia la pràctica obligatòria aquí. Però és que hagués anat perquè eren 10 euros o alguna cosa així, em vaig enterar, perquè... Baratíssim. Per un entrenament. Per un entrenament al Camp Nou? En el que estàs fent proves sense Camp Nou. saber si els accessos van o no. Camp Nou. Sí. 10 euros és molt. És molt per un entrenament a porta oberta. És que ho diu el nom, a porta oberta. Pues a mi, sent És els que preus que hi ha, o sigui, que els preus que hi ha em sembla bastant poc, em sembla bastant bé de fer. Clar, perquè això és el preu no socis, perquè tu no ets soci del Barça, no? El preu no soci seran 5 euros. Sí, o sigui, clar, socis, però... 5 euros, no soci 10. Clar, llavors tu 10, perquè no ets soci del Barça. Home, s'ha de pagar. Si tingués diners ho faria. No ets soci del Barça. Seguim. Et sembla bé per això, tu, que haguéssiu de pagar, no?, pel Camp Nou? A veure, hem de posar el nostre granito d'arena. Barça crowdfunding, no? Home, és que si no, qui li dona les cerveses a la porta? O sigui, una mica de... m'encanta. Ai, va. Lluc, em vull escoltar, va, que aportes serenitat als debats. Doncs anem a veure si posem... Sí. És més objectiu, jo crec. No, a veure, a mi em sembla molt... Jo crec que és una bona iniciativa del Barça. Jo trobo bé que es pagui, és a dir, no és cap barbaritat. Jo crec que tots contribuïm i sempre que siguin 10 euros, m'arribes a dir 40 euros l'entrada, ostres, pues sí que plantegem-nos, no? Però... I jo vaig veure el camp molt bé. Jo la veritat estic bastant il·lusionat, tinc moltes ganes ja. És veritat que falta, perquè si el veus des de fora el camp sembla que ni l'hagin començat i jo crec que tota la raó. quan tinguem l'oportunitat de dir oficialment s'ha acabat les obres del Camp Nou, que ho parlàvem abans de començar d'aquí 2 o 3 anys, crec que ja se n'està parlant molt, però s'haurà de fer una reflexió profunda de per què les coses s'estan fent tan malament. Perquè s'estan fent molt malament. Això t'anava a preguntar. Pronòstic de quan el Barça traurà el següent comunicat que torneu al Camp Nou? Han dit que potser contra l'Atlètic de Bilbao, jo ho veig molt just encara, el dia 22. Jo crec que serà el següent partit, que crec que és l'Alavés, crec que és, però jo d'aquí 2 setmanes, hòstia, ho veig molt just encara. Àlex, et va emocionar, tu, l'entrenament? Sí, jo crec que va estar bé. O sigui, estic amb el Lluc, no? Està bastant bé obrir, entre cometes, les portes a l'afició, però, clar, és que també és veritat que la gestió és una mica dolenta, no? Perquè deies, no, al començament de la Lliga, no, ara, i és com, uah, és que al final ja no em fio de la porta el que... En l'àmbit, traient el tema, en l'àmbit així de jugadors econòmic, bé, però és que en aquest tema és una mica desastrós de dir, és que, ostres, és que quan tornaré a me casa, saps? O sigui, no sé, és una mica de líos i que crec que s'hauria de dir, vale, doncs fixem una data i aquí s'ha de tornar al Camp Nou, no? Ah, la setmana vinent, no, l'altra més. Porten molt temps dient, tornarem tal dia, i no tornen. No tornen mai. Ets l'aportista? Què? Ui, la pregunta que he fet, no? Ets l'aportista o no? Et costa. Em costa, és que, clar, és que penses i és que Bartomeu, i dius, bueno, em quedo amb la porta, però crec que... O sigui, ja em quedava Bartomeu. Sisplau. No, òbviament, però és que també em costa de vegades dir, ostres, la porta és que hi ha coses que t'estàs passant, saps? Per exemple? Això em toca molt... Et toca la toca moral. molt, o sigui, és que no hi ha punt de comparació, però ni punt de comparació Montjuïc amb Camp Nou, i a sobre vaig veure l'últim programa que va dir, crec que en Jaume, que és que crec que ara mateix tu a l'Espanyol té molta millor, diguem, ambient que no passa al Montjuïc si van turistes. És que ja ni em sorprèn. David, només cal que et facin un petó als peus, eh? No, és que ja ni em sorprèn perquè, bueno... Et va agradar l'abraçada o no? Sí, bueno. Va ser molt emotiva, Sí, jo quasi m'emociono. Sí. Hem de tornar a portar Jaume, que es posi aquí on estàs tu, i tornar a repetir aquella abraçada. Sí, ja hem abraçada 3, no? Sí. Doncs mira, tenim una altra, una abraçada. David i Àlex, feu-vos una abraçada aquí en directe, vinga. Molt bé. Grande ahí, grandes. És que ja ni em sorprèn. Pues us vaig explicar una anècdota que em va passar a mi aquest cap de setmana amb una de la directiva del Barça. No us vaig saber què dir. Vaig anar al Barça-Madrid, al Palau Blaugrana, i vaig baixar un moment a baix a gravar els jugadors com sortien. Que qui va guanyar? Al Madrid. Grande David, ahí. No, ja que recalcar-ho, no? I van sortir els jugadors i va passar Enric Massip, crec que va ser. És l'alt, no? Amb el Sí, Enric Massip va passar
I llavors li dic, Enric, i dic, una foto. Una foto? Es va apropar, em vaig fer una foto i em diu, què, t'ha agradat aquest matí, no, l'entrenament que hem fet? No li vaig contestar, no vaig seguir. I li dic, sí, m'ha encantat. No sé què dir-li. Però O sigui que- vas estar en entrenament? Vas estar en no, però o sigui, el que volia dir amb això és una anècdota en el sentit de que es reflexa de que inclús la directiva del Barça està emocionada, o sigui, tu veus a la porta tots i estan com si... o sigui, que es veu una directiva que, igual que he dit moltes vegades, que pues, propera als seus aficionats, que ho viuen, que senten molt al Barça, no? I això sí que jo crec que és una cosa admirable del Barça. Sí, que la directiva és... O sigui, es nota que la gent que hi ha al Barça és perquè és culer, de veritat. És culer. Que també crec que a vegades passa factura, això, Sí, sí. Sí. I gestionar a vegades el club una mica com si fos això, doncs mira, al Barça som aquí tots culers, un grup ens ho passem bé no? I gestionem el Barça. I a vegades crec que cal seriositat, però no estic criticant ara. No, sí. Va, aprofitant que avui m'està agradant bastant el programa, estem parlant de moltes coses, no ens queda molt de temps, però hem de parlar tema Messi. Home, ha sortit una publicació de Messi, bueno, que ho expliqui algú, algú que li faci il·lusió explicar-ho. Bueno, m'esteu mirant a mi, ho explico. El teu moment. El meu moment, doncs, bàsicament, tenim un post de Messi a Instagram dient que li agradaria fer com una mica d'homenatge, no? I, bueno, jo ho veig bastant bé. O sigui, estàvem parlant abans de començar. O sigui, és el millor de la història i s'ha de fer un bon homenatge. Però jo em deixaria d'aquestes tonteries de no, partit amb Barça, Argentina. Per què no fer un torneig, tio? La Messi Cup. Així fem, no sé... Espera, explica la idea. Explica-la. Explica-la bé. Messi Cup, 20 equips, 15 equips t'han de partir. A mi Explica-ho bé. m'agradaria molt, tipus, òbviament, per Madrid, Barça, també posaria... És que què més? Podem posar una Argentina així tontorrona, que, bueno, és que... Perdona, sí, ha sigut barra basada. Àlex, No, Barrassana ha sigut també. no passa res. Perdona, Argentina, òbviament, vale? Avui tens molts comodins a utilitzar, ets la primera vegada. Jo la primera Va, vegada sí, també vaig soc dir. primerenc, o sigui... Em faran fora, però bueno. No, que és broma, no fem fora ningú aquí, que no. No, això no. Àlex, segueix, que estava sent guai la idea, va. Per mi jo faria més una semis i final, no faria tant com a grosso modo. I podem posar Barça-Madrid, Argentina i... Posem Espanya, no sé. És que no sé quin equip... I podríem Newells? Home, jo crec que Inter de Miami. Dic Sí. jo, que és el que està jugant ara mateix. Bueno, i per aquesta realitat hauríem de portar el PSG, també. No. Clar, perquè porta no, el Newells. No. Per això jo també he dit, però no, a veure. Portes a l'equip en el que es retirarà, perquè no es retiraran al Barça. Però és que... Deixa't el teu somni. Vale? Bueno, a veure. El portes i portes també a Argentina i el Madrid. Però el Madrid seria per fer el cartell. O Barça-Madrid. I Messi jugaria? Home, sí, Sí. no? I amb qui? Sí, una part en cadascú, no? Una amb el qui? Barça, una amb Argentina. Amb el Madrid, després també. Una amb el Sí, Madrid. també, fem amb el Madrid. No, Se jo meten crec pròpia. que fixaria un equip. Tipo, ha d'escollir i pam. Home, a veure, una cosa, si l'homenatge el fa el Barça, que jugui amb el Barça, no? No sé, És que espero. és flipant. Clar, A veure, clar. jo espero i Vale. desitjo que ho faci amb el Barça. Però no, és que ja passa una mica d'homenatges típics de no, partit Barça-Argentina, no, anem a fer una cosa bona pel millor de la història, saps? Un bon homenatge, un digne homenatge pel jugador que crec que esteu amb mi, que és el millor de la història. Qui seria per tu l'àrbitre del torneig? Mató Laoz. Sí. No, vale. És Manzano. Jo també pensava Seria en Mateu. perfecte. Espectacle, fem espectacle. Ah. Penalti pel Madrid, Que no està. tingui sentit, ja està, tio. Ja, que... Mateu posa Víctor Laoz Valdés de desblanqueja porter, la seva també. imatge amb una foto així. Parlant donant amb la mà. Piqué. Que es posi la parlant porta amb de Piqué. davanter. Parlant amb Sí. Piqué, donant la mà a Messi, no? Després de lo d'Argentina-Holanda, no? I ja està. O després el contracte fals amb Laporte i Messi, a la renovació... Sí. Lluc, què opines de tot això? Se'ns estan anant de les mans o...? Bueno, jo ho veig una mica surrealista, però com surrealistament bo ha sigut Messi. El debat o el de Messi? No, les propostes, però m'encanten, perquè és que jo trobo que s'ha de fer alguna cosa que sigui difícil d'imaginar. És a dir, alguna cosa mínimament equiparable al que ha sigut Messi pel futbol, no? Jo també una altra cosa, per exemple, a mi em faria molta il·lusió un dels millors Barces de la història, el de Pep Guardiola, doncs que es tornés a juntar, per exemple. Si tu fas un torneig amb el Barça, no sé fins a quin punt, potser sí, la gràcia de veure a Messi jugant amb Lamine Yamal, sí, però no sé fins a quin punt estaria bé veure a Messi jugar amb Gavi i amb Christensen o que jugués un partit amb Piqué, amb Puyol, Bussi. amb Valdés, amb Busquets, amb Iniesta, amb tots aquests jugadors que han sigut tan importants. A mi és una cosa que a mi m'agradaria molt. Convidaries a Cristiano? Sí, jo crec que hi ha de ser. Si ell vol, hi ha Home. de ser. No tant el Madrid, jo no el veig tant. Però jugadors del Madrid, sí.
Sí, i Cristiano, òbviament. És a dir, al final... Ramos, també. Sí, són jugadors històrics. Pepe. Només comencem a provar la frontera entre el que sí i el que no. Sí, Ramos ho deia també perquè ha estat company, no sé si no recordeu. Sí. Però es portaven bastant bé. Sí, després sí. Bueno, amics, sí, companys de Bueno, feina, companys, no? tampoc amics, companys. Sí. Amigo Arbeloa, conocido. ¿no? Pol, tu, quin homenatge li faries? És que són històriques les que han dit, No sé. Jo m'anava a imaginar algú d'una passejada per Barcelona, però és que era massa d'esto. Que no tingui res a veure amb el futbol, no? O sigui, allà caminant per algun Barcelona. rotllo com si fos una estrella mundial, un déu passant per Barcelona i tothom... Messi! Seria històrica. Com quan va anar a Argentina després del Mundial, que tothom se li tirava a sobre i no sé què, doncs això. Saps una cosa? Que no hi haurà tanta massa social aquí a Barcelona com la d'Argentina. Això ho has d'acceptar. Sí. Se l'estima més a Argentina que aquí a Barcelona. Clar. Home, clar. A part, també et dic una cosa. O sigui, això de que vagi passant pel carrer, o sigui, jo em referia a un homenatge No, més sí. a un camp No, clar. Messi! Però vull tal, tothom tio? Messi. Jo li he dit al David abans quin seria el meu homenatge. Des d'un helicòpter, entrant al Camp Nou, Sí. que es planti al mig Estilo allà. Kingsley. I tothom... estilo Kingsley. Sí. Bueno, O a lo Cazorla, amb la presentació que es va fer amb el Villarreal. Mítica, Pam. sí, mítica. Per cert, aquest tema, aquest matí... Clar, és el que anava a comentar. Sí. Anem a escoltar el que opina la gent, no? O sigui, sí, aquí hem dit algunes coses. Hi ha molta gent que està molt d'acord amb el que diu l'Àlex. Sí. Escoltem-ho. Estàvem parlant amb el grup, acompanya una amiga ho ha passat. Leo Messi torna a Barcelona a través d'un post al seu Instagram. Hem sortit a preguntar quin hauria de ser l'homenatge perfecte del club cap a l'astre argentí. Sobretot jo inauguraria al Camp Nou una estàtua de Messi, això per suposat. Un últim ball, un últim partit, un amistós, i que jugués mitja part amb el Barça i mitja part amb l'equip que estigui. Contra Cristiano Ronaldo, per exemple. Hi ha un Barça al Nasser. L'afició entrar al Camp Nou i que ja estigués i pues, que estigués rodejat de la gent important i pues, entrés d'alguna manera així com especial. Crec que el millor homenatge seria fer-li una estàtua enorme. El Camp Nou s'obrís amb un partit en el que estigués ell present i que hi jugués ell. Un partit homenatge, no?, on ell jugui mitja part amb el Barça i l'altra mitja part amb un altre equip, el que sigui, a l'Inter Miami, no? La pilota d'or. A mi em dóna igual, o sigui, és que el Barça, la veritat, i Messi me la suda. Doncs jo el tornaria a fitxar com per fer una última temporada amb ell. Sé que és algo molt complicat. Quan es retirés, que participés com al club, al Barça, i estigués present. Bueno. Increïble l'aportació d'una noia que... No tota la gent de Barcelona li importa, no? Ha sigut bastant directe, no? Clar, bueno, un de cada, que han sigut 7 o 8, no? Sí. Doncs un de cada 7 o 8 pues no li importarà tant. I lo de la pilota d'or espectacular, La pilota d'or. Li preguntem i diu, pilota d'or. És que igualment molta estàtua, Hi ha hagut molta estàtua. Gent amb estàtues. Jo sí que sí que penso que se la mereix. I també el de l'última temporada podria ser possible, perquè hi ha molts jugadors que han estat a la MLS en aquest temps de descans entre que acaba i entre que comença. Per exemple, Henry, a l'Arsenal, Beckham, Messi podria estar aquí 2 mesos, tranquils, i després tornar. Jo ho veuria. Jo, sincerament, ho veuria. Increïble. Per què no? Saps quan s'atura la MLS? Al novembre. I quan torna? Al febrer-març. Perfecte. A veure, tampoc és un test aquí. No. Bueno, però l'estic responent. Quan comença? Per saber... Quan torna? Seria des del gener fins a finals de febrer, començaments de març, que és quan comença. Perfecte. Tens una època, la veritat, on quasi no et jugues res. Perfecte, Messi. no? I què? Està Messi. I si juga les competicions que hi ha Que després el les portaràs a guanyem... Montjuïc a jugar. Bueno, se suposa que ja haurien de tenir el Camp Nou una mica per portar-lo. Bueno, sí, com a l'entrenament, que res més estava, no sé si la meitat, però bueno, Sí, a veure, per mi... Això de portar els fitxar Messi ara, o sigui, jo crec que la gent es referia a un homenatge pues, a una cosa commemorativa, no? Menys no hi ha aquesta del final. Sí. No la de la Malassua, l'altra. La pilota d'or, que ja li faria una pilota d'or, no? La del final, vale, sí. Sí, Sí, que entres d'una manera, no? En plan, ha dit que entres d'una altra manera. Que deia que el portaria de tornar a Barcelona a jugar amb el Barça una última temporada. Sí, com tu. Sí, com el mateix. Com tu. Però bueno, tu has dit 2 mesos, no? És el que deixen, sí. Bueno, ella no sé si seria Però igualment el mateix. crec que portar-lo 2 mesos no és fer-li cap homenatge. No, jo tampoc. O sigui, jugar 8 partits, doncs molt bé. O sigui, i el Barça jugant-se títols, una altra cosa és que facis un partit puntual, no? Hi havia gent que volia portar al Nassar, no sé, volia jugar a portar jugadors que no havien... En comptes de dir Cristiano al Nassar, però bueno, al final la gent, cadascú que digui el que vulgui. Això no ho posarem en dubte. Bones entrevistes.
Ha estat bé, Sí, ja curiós. m'ha agradat bastant, Hi ha sorteig a la Copa del Rei, també. Sí. Ràpidament, així. Demà. Sí, demà hi ha sorteig. David, tenia una pregunta per tu, però abans us vull fer una altra a tots, general. Us agrada això de que la RFF prioritzi que l'equip sigui de prop? És a dir, tenir ràpidament confrontacions que estiguin... Per exemple, l'Europa és més probable... Bueno, l'Europa ara ja no. La UEFA és més probable que li toqui una espanyola que li toqui un equip de... Jo què sé, Al final, com és això? Explica. No, és a dir, la RFF, o sigui, tampoc em sé exactament les normes, l'únic que sí que es prioritza la proximitat. És a dir, segurament a la UEFA li toqui un equip més proper o de la Comunitat d'Aragó, de Catalunya... Clar, i si no surten, et tocarà ja que... Ja, sí, potser, però intenten sempre que sigui amb la més proximitat. A vosaltres us agrada això? Us agrada, per exemple, que un equip d'Extremadura pogués jugar contra un equip contra el Barça o contra l'Espanyol? Sí, això seria divertit. L'equip de Vigo, sense desprestigiar el Celta, doncs igual li fa il·lusió que vagi, no un Madrid, perquè aquesta ronda no, però que és un Sevilla, un Betis, no? Per exemple. També creu que per una mica la màgia, no? Això de Sí, li treu totalment la màgia i el fet de que un equip de Barcelona se'n puguin a jugar a les Canàries i partits que ni et podries imaginar. Sí que és veritat que després té allò que, per exemple, aquí amb el futbol català tenim la sort de que hi ha un gran nivell i segueixes veient bons partits, però és que ho ha comentat ell abans. Hi ha molts llocs en els que, ostres, perd una mica també la gràcia que té que molts equips no petits, però sinó de categories inferiors, el que està guai de la Copa del Rei també és, ostres, tenir l'oportunitat de jugar contra equips professionals, contra equips que juguen a Europa i no a totes les comunitats autònomes n'hi ha. Al final has de veure el que comentaves tu, no? Aquí a Catalunya hi ha un nivell alt, el considero més alt que altres comunitats. S'ha de veure a Copa del Rei. L'Espanyol va guanyar per un gol. El Girona, a pròrroga. El Mallorca, bueno, que és la delegació aquesta de les 4, 0-2 contra l'Atlètic Sant Just de la Lliga Elite. I perquè li van expulsar un jugador a la primera part, al Sant Just. El Reus contra l'Europa, a penals. O sigui, va estar molt igualat tot i després te'n vas a Madrid i veus el Getafe guanyant a casa pròpia, a més, contra el... Bueno, és que no me'n recordo, era el germà de... El Inter Valdemoro. Sí, l'Inter Valdemoro, que era 0-12 o...? Sí, 0-12. Sí. I jugant, a més, al Coliseo. Sí, jugant a casa. No, però sí que és veritat que Catalunya, és veritat que la Comunitat de Madrid també té molts equips que estan en primera, que són de la Comunitat de Madrid, o bons equips, però és veritat que a categories baixes els equips catalans sempre donen molt bon nivell. Sí. I això passa normalment gairebé cada any. Doncs avui farem dos jocs ràpids. Bueno, primer una secció, David, que abans no sé si se'ns ha passat, però bueno, la podem fer ara un moment. No, està bé ara. Bueno, no és una secció com a tal. Voldria que miréssiu al grup, vale? Que he passat dues fotografies d'ahir del Barça a X, perquè les comentem una mica, vale? La primera fotografia, bueno, són errors del CM del Barça. Ahir va pensar posar Día nublado en Celta. El CM és Cacho. Algú entendrà la referència, no? Sí. Vale. Bueno, Día nublat, no? A Celta, no? Bueno, res més a dir. I després, bueno, amb una fotografia de Lamine Yamal, que després comentarem, i després tenim el 11 inicial, que aquí, si no el veus, clar, m'ho acaba de dir el Pol Fernández, que t'has de fixar molt bé en l'escut del Barça a la fotografia. Si l'amplieu, hi ha com una creu enrere, i us dic jo que aquest és l'edit de quan va jugar el Barça contra el Como. La silueta del Como, sí. Allà la teniu. Són errors, però dos errors en un dia que la gent s'ha donat. Jo també, de fet, bueno, el de Día nublado en Celta és que te n'adones en seguida. I a més, tornant a aquesta fotografia de Día nublado en Celta, això ja és una curiositat perquè no sé, ¿vale? Lamine Yamal, si veieu bé i observeu, porta uns auriculars amb cable que no sé on van, perquè el mòbil crec que no van. No, sí, m'agradaria saber-ho, si està editat o té un MP3 d'aquests antics, que ho dubto, perquè és una nova generació. Rotllo, m'agradaria saber, no? Què passa amb aquest cable? I si estan per la màniga? Hi ha una cosa que acabo de veure. Heu vist la cara que té una estrella lila? Sí. Com? Això està molt de moda. Una estrella lila. Ah, sí, això sempre ho fa. Mare meva. No t'havies fixat mai? No m'havia fixat. Però una cosa, sí que és veritat, el Celta em sembla bastant, o sigui, una cagada bastant considerable, I després, l'altre del Como que has dit és que... El Como, mira, fixa't a l'escut que té, veus el Barça amb l'alineació, darrere té una creu, que és la del Como. Ah, sí. És curiós, no? Bastant. No, res més, era un apunt així
una mica... No, ha estat bé. Entretindre i que la gent ho miri a casa, si vol. Sí, perquè al Como no ens havíem fixat. Que en un dia, en el mateix dia, a la visita a Balaïdos, que al final va acabar bé, doncs pel CM del Barça igual no va acabar tan bé. Sí, el substitut. Potser ja tenien el substitut. No ho sabem. Ja estava preparat. No ho sabem. Vale, abans d'acabar, he deixat aquí damunt 5 papers, vale? És que algú els agafi, però no... Bueno, no. Espera, els deixem amunt. Llavors, explicaré ràpidament la dinàmica que farem, perquè hi ha molta gent que juga a l'impostor de moltes formes. La idea és, cadascú agafi un paper, ningú sap res, perquè ens ho ha fet un company de fora, ens ha preparat els papers, nosaltres no sabem res. Llavors, agafa el paper i veureu, hi ha 4 paraules, o sigui, cadascú té una paraula, i hi ha una persona que és l'impostor. Vale, llavors, després de fer una ronda, intentem que no siguin coses òbvies, perquè hi ha molta gent que, per exemple, si és el Como, et diu Nico Paz. A veure, sisplau, anem a ser serios. Calma. Doncs això, intentem no dir coses òbvies i després, quan acabi la ronda, direm qui creiem que és. Perquè si us comencem a fer, ho farem 2 rondes. Voleu fer una o 2? Fem 2 i diem qui és? Sí, dues. Vale, fem 2. I no ni ho comentem, ni gesticulem, ni res. Ho diem i passem. Sí. Vale? No sé qui és, però començarà Lluc Muñoz. Vale? I ho farem sentit Pol Fernández cap a mi i acaba Àlex. Vale. Agafem tots un paper. Una a un. Sí, em passo a mi un. Sí, ara te'l passo jo aquí a sobre. Passa un. Vale. Sort. Company. Vinga. A veure. Vale. Comença... Espera, que poso una musiqueta així de joc. Comença Lluc Muñoz. Ai, espera, baixa una mica. Ara. Va, Lluc Muñoz, vinga. Jo diré llàgrimes. Pol. Pesao. Vale. Comentarista. Vale. No. Mare. Està ben trobada. Ai, És que no vull deixar-la òbvia, ni tampoc molt... Què diria sobre això? Vaig a tirar per... Barça. Bueno, està bé. Jo diré tristíssim. Bueno, segueix. No, per l'altre, va. Lluc, tira. No, ara que comenci l'Àlex. Vale. Jo què sé, et diré, doncs... Piqué, va. Vale. No. Aquí està complicat. Aquí l'ha Ho complicat. està fent molt bé, Sí. Vale. A veure què tiro sobre això. Un altre cop. No, és que estic pensant... Ojo, David, ha dit Barça, va. No té per què. Anem a dir... Com es diu això? Vale. Talla 46. Vale. Tu l'has entès. Jo l'he pillat. Vale. Impostor, venga. Tot bé? Sí. Sala. Vale. Manzana. Sí. Vale. Jo, per no dir-la molt òbvia, torero. Vale, jo tinc clar qui és i ho explicaré fàcilment. Vale, digues qui és. Sí, Però- jo també crec que és Però el Tei. lo de Piqué, o sigui, està molt ben llançada Però per crec lo que és perquè sap la que és. Però ja. no, perquè jo he dit Barça. Sí, i a part d'això sí, també perquè sí. heu dit llàgrimes, que és molt Bueno, provocador. vols I a part, defensar-te? Espera, ha dit tristíssim, la primera, després ha dit llàgrimes, tristíssim. No, és que heu de pensar i no penseu. Jo. Espera, primer diem. Qui creieu que és? Jo crec que és Àlex. Totalment. Sí, jo crec que és Àlex. Vale, Totalment. sí, anava a dir Piqué primer, però m'he cagat, tio. Era Piqué? Sí. O sigui, eres l'impostor? Sí. Doncs haguessis dit Piqué i jo t'hagués cregut, T'ho tio. juro, tio, però no sé, llàgrima, no sé. Ara Què penses que és? Crec, ha dit Torero, no sé per què, m'ha vingut al cap Sergio Ramos, tio. No és un jugador. Vale, fem una ronda més, que ha estat guai. Vinga, Fem va. una més, però ara no jugo jo i us ho dic a vosaltres un nom. Vale, a vosaltres, vale. Espera, poso aquí. ¿Qué? Ok, Mackey. Ojo al micro, ¿eh? Luego sabe que se escucha. ¿vale? No s'escolta. Què tal, Pol? Tot bé? Sí.
Què n'opines de Messi, del missatge? Anem a parlar sobre el missatge. Buah, és que l'última frase és històrica, O sigui, t'ha agradat a tu el missatge? M'he emocionat. Sí? O sigui, ha sigut sortir a classe... Has comentat el post? Sí. Sí? Posat, torna a casa. Torna a casa. Tu has vist... Bueno, què n'opines del que ha posat? És que a mi m'emociona, tio. A mi m'emociona. Sí. T'imagines, és que és el que diu ell, torna. Vale. Sí, Vinga, va, estem. No, ja, no, tota la raó. Ja poc temps. Qui comença? Comença, va, Àlex, que abans has sigut tu el... Vale. Que anem d'esquerra a dreta? Espera, Així, no? com vulgueu. Vale, jo diré Betis. Vale. Vale, no, l'he entès. Jo diré... Buah. No, espera. Ui. Aubameyang. No era Aubameyang. Pogba, perdó. Pogba. Vale, Pol Fernández. Europa. Mare meva, Pol Fernández. No, espera. Lluc. No, dic Lluís. No estic segur que sigui així, ja havent dit Betis potser serà una mica raro, però jo dic Marc Bartra. Sí. Vale. Un altre cop. No, un altre cop he dit. Un altre cop, tu sí. Així. Acabat. Vale. Hòstia. És que anava a dir una semblant, tio, ara no. Va. No, res. No, anava a dir muerto. Bueno, jo com ja sé qui és, i perquè l'impostor ja sàpiga quina és la paraula, diré Pol Fernández. Molt bona. Mira, jo doncs diré Lamine Yamal. Bueno, Pol. Bueno, que... Puc ja intentar tirar-la? Puc intentar tirar-la, a veure si Sí, és? qui és? Home, A veure, intentaré. És Ansu Fati? Sí, homenatge a Pol Fernández. No, ja m'ha mort Ansu jo Fati, quan m'ho has dit, dic, ja sé qui és l'impostor. Sí, ja, era molt... Però volia fer aquí el joc amb Pol Fernández Ansu Fati. Ojo, a la primera Europa ha sigut històrica. Jo l'Aubameyang m'he col·lapsat amb qui havia anat al Mónaco, saps, amb ell? Tu què havies dit? Betis. Perquè perquè contra qui es va lesionar. contra el Betis. Que jo m'he col·lapsat i he dit Aubameyang no sé per què. Però bueno, Uau. després... Bueno, Aubameyang també hagués tingut alguna de sentit amb el Barça. Van coincidir, crec que van coincidir. Sí, bueno, però ara poc va millor. Però era una mica fumada, Diego Aubameyang. Sí. Doncs fins aquí el programa. Avui és que portem uns quants programes que no fem bé el tancament, és a dir, hem de dir-ho a la UABMedia, tot. Ho deixaré escrit i ho posaré perquè així quan vingueu vosaltres també, que m'agrada que ho dieu també, però avui faré jo el tancament. Però si voleu dir algunes paraules ràpides així, vosaltres, que heu sigut avui els debutantes. Bueno, doncs moltes gràcies per veure'ns i de veritat que ha sigut una molt bona experiència i espero repartir-la sovint. Sí, jo exactament el mateix. Una experiència espectacular. Crec que des de fora està molt guapo veure-ho i quan estàs a dins molt encara més, així que amb moltes ganes de tornar ja. Grande. Pol Fernández, va, alguna paraula ràpida, així, va. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos i veure'ns sempre. I visca Ansu Fati. Visca Ansu Fati. David, tu? No. No? Vale, doncs va. Sin palabras. Sí, que no se'n passi. Us vull agrair... Espera, primer posaré... Bueno, doncs no el tinc avui, d'igual, posaré aquesta despedida, no passa res. Avui us vull agrair a tots i totes perquè hem sigut el segon podcast amb més visualitzacions a Catalunya en TikTok, d'esports. Categoria esports. Bravo. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Darrere de la sotana, potser? Darrere de la sotana, sí. Bueno, estem allà. Sí, estem bastant ja. Si estem bé, vol dir que estem allà. Després també hem sigut el setè podcast que més està creixent de tota la categoria d'esports, és a dir, el que més ha crescut en aquest temps. I doncs us volem agrair a tots i totes, evidentment, per seguir-nos, per veure'ns i de més. Els programes ara els donem els dilluns a les 6 a la UAB Ràdio i a la UAB Media i a les 7 al nostre YouTube i al nostre Spotify. Entre setmana també a la UAB Media podeu veure els nostres programes repetits. I res més, moltes gràcies per escoltar-nos i ens veiem la setmana vinent amb més futbol i més descontrol. Ciao. Adéu.